Gestionar els diners en grup? Gestionar els diners en grup a vegades pot portar problemes quan quedem amb els amics, quan fem un àpat familiar i cadascú ha de pagar coses, a vegades poden haver-hi malentesos. Llavors, en el vídeo d'avui us portem dos tips per ajudar-vos a fer la vida més fàcil quan hàgiu de pagar coses conjuntament. Aquests dos tips esperem que us ajudin a facilitar-vos la vida i evitar conflictes amb amics i familiars. El primer tip que us portem és el pot comú. El pot comú consisteix bàsicament en que tota la gent que hi ha posa els mateixos diners i els hi dona a una persona en concret. Aquesta persona amb els diners fa la compra que s'hagi de fer per al valor dels diners que té. És a dir, si som 10 persones i hem pagat 5 euros cadascú, ens podem gastar 50 euros. Aquesta tècnica del pot comú també pot ser al revés. Es pot fer primer el pagament, després dividir quan ha de pagar cadascú i que cadascú li pagui a la persona que ha pagat. I el pot comú ens serveix, per exemple, per quan fem un àpat conjunt amb amics, amb família, etc. Perquè normalment són moments en els que la compta es divideix per tots igual. El segon tip que us portem avui és una aplicació, de fet, no és ben bé un tip. Aquesta aplicació es coneix com a Tricount, el símbol aquest que veiem aquí dalt. El Tricount és una aplicació en la que tu crees un event, com per exemple una barbacoa, i en aquest event on t'hi diu añadir vas afegint el nom de tots els teus amics. Un cop creat l'event, cadascú anirà posant les coses que ha pagat. Per exemple, si jo he pagat la carn i m'ha costat 40 euros i marco tots els meus amics per als quals he pagat aquesta carn. Al final de tot, quan l'event ja està i tothom ha posat les despeses, l'app ens ensenya què ha de pagar aquí i aquí. ¿vale? És a dir, ja ens diu, per exemple, l'Albert ha de pagar 6 euros en Ricard. Llavors això es pot resoldre amb un Bizum o es pot resoldre pagant-ho amb efectiu. És una app molt útil, la veritat. Això és tot per avui. Espero que aquests dos consells us hagin servit i que comenceu a fer servir-los per evitar-vos els problemes i discussions amb les famílies en relació als diners.